El mapa ens ajuda a situar-nos en el tram final del riu Besòs, que passa per Montcada i Reixac, Santa Coloma de Gramenet, Barcelona i Sant Adrià de Besòs. Aquí hi ha un gran parc fluvial que recorre els 9 últims quilòmetres de la llera del riu i que és molt utilitzat com a zona d'esbarjo. Una zona, però, que biòlegs i ecologistes alerten que no està prou protegida de possibles riuades perquè no té la vegetació autòctona que li pertocaria. Ara hi ha un projecte per eliminar les plantes invasores i replantar-les d'aquí. Arribem al riu Besòs, però una espessa barrera de canyes ens impedeix veure'l. Són exòtiques i invasores, així que no permeten que hi creixi cap espècie autòctona. Aquesta canya ha crescut en tota la ribera i és un perill. És que s'arrenca amb molta facilitat i aleshores en un cas d'inundacions doncs, té molt risc. No? I que hem pogut veure com a les inundacions d'Alacant i Múrcia doncs, el riu anava completament ple de canya. No? Hi va haver un temps en què la llera del riu era un ampli bosc de ribera, però la gran pressió urbanística va canviar els arbres per grans infraestructures, escanyant cada cop més l'espai per al riu. Per això un equip d'enginyers i biòlegs coordinat per Ecologistes en Acció ha dissenyat aquesta proposta que portaran als diferents ajuntaments, l'Agència Catalana de l'Aigua i la Generalitat per renaturalitzar el riu Besòs. L'estudi destaca la necessitat d'arrencar les espècies invasores, com la canya, i que s'hi plantin diversitat d'espècies autòctones que formin petites illes de bosc de ribera, que serien un refugi, a més, per a la fauna autòctona. Connectaria el Besòs com a corredor ecològic amb la serralada litoral y Collserola. Se trata del río que ven casi a diario miles de personas durante una buena parte de su vida. Aparte que la recuperación del bosque de ribera originario reduce la velocidad del agua, haciendo que los efectos de la avenida sean mucho menos perniciosos. Fa només 30 anys que aquest era un dels rius més contaminats de tota Europa i la gent no s'hi acostava a causa de la forta pudor que feia. Les coses han canviat molt, és evident, gràcies en part a la gran depuració que s'hi fa, però encara queda molta feina per fer, i més si tenim en compte el gran risc d'inundacions a causa del canvi climàtic. Aleshores va facilitar que diverses espècies hi tornessin, entre elles la llúdriga que s'hi va veure fa molt poc. Ara el que es vol aconseguir és que recuperi els seus valors ecològics i que no es torni a viure mai més d'esquenes al riu. Cori Calero López, TV3, Santa Coloma de Gramenet.